El 2011 ens vam marcar el propòsit de descentralitzar l'acció de govern amb l'escolta activa que suposava el dur a terme el projecte de regidories de districte. Ara fem un pas més en la línia que ens vam marcar, però enfatitzant aquells aspectes que millor han funcionat d'aquest projecte, de tal manera que els regidors i les regidores estaran a la vostra disposició abordant aquelles problemàtiques que afecten el barri, aquelles propostes que ens voleu fer arribar per millorar la ciutat i sempre amb escolta activa, diàleg i capacitat de transformació. Són molts els reptes que tenim com a ciutat i que hem de dur a terme de la mà. I la millor manera, sota el nostre punt de vista com a govern municipal, de fer-ho és estar cada cop més a prop d'ells.